repelada fins l'aigua. I avui és el primer dia que tenim vent de Mistral. I a veure què passa. Aquí tenim un químic, arran de mar, que s'ha manipulat que... com moltes coses. Recorda? Jo aquí baix, la Lali a reunió. A un metro de l'aigua. Ramon Melas sense retorn a les Calanques 2016. Travessia pel costat del mar.